Bon dia, oients, i benvinguts al Quedat dels Divendres, un podcast casolà pels millors parades. Un podcast on durant una conversa casual entre amics elaborarem el millor kebab mai vist, amb seccions innovadores, notícies pintoresques i bona música. Tot això ho condimentarem amb el nostre humor més incorrecte i actual. Els cuiners del kebab d'avui seran en Daniel Zou, la persona que gaudeix de la perspectiva cringe del Nadal europeu. Bon dia. En Guillem Vega, amant dels torrons, que potser ve després. L'Albert Vidal, de Parranda. L'Adrià Martínez, el membre de la família que destaca per menjar polvorons fins no poder respirar. Uep. I jo mateix, Martí Bernés, m'ha anat a dirigir a la cuina per entregar a l'oient el seu sopar a domicili. Ara sí, comencem. Vosaltres mengeu polvorons? No, jo no, però l'altre dia van dir... Sí, no? Sí, estic I comprovant que surti. Ets gran fan de polvorons o no? Sí, gran fan dels polvorons sense xafar. Si són Vale, xafats, vale. ja Hi ha és gent que els pecado. aixafa, no? Sí. Quins tipus de polvorons hi ha així, en plan, comercials? A veure, Perquè, clar, jo no els estic... comercials, els típics que diguéssim, hi ha un que és el bàsic, és com el roscón d'almendra, que porta una almendra, no sé, gaire original el nom. Un altre que és el roscón de vino, Vale. que porta vi a la seva recepta, però no porta alcohol com a tal. Simplement és que el sabor, el típic que és com una donete, per dir-ho d'alguna manera. Després està un que és amb canela i coses d'aquestes. I després estan els de limone i coses d'aquestes, però són els típics extras que ningú... Una mica potxos, la Sí. veritat. Vale, està bé, està bé. És És com el mazapan, el típic que està allà a la taula però ningú l'agafa. Mazapan és dur, la veritat, que és curiós perquè, clar, jo assisteixo a les reunions de Nadal com qualsevol altra i hi ha polvorons, però és que com que estic tan out del tema, doncs no m'entero absolutament res i no sé ben bé doncs, quins tipus hi ha ni res, perquè no, és que no em menjo ni Tu prova'ls i si t'agrada dius, ah, mira. Claro. Bueno, aquest any estic provant torrons. No ho hauria de fer, perquè bueno, ja no em fan gaire gràcia i però engreixen que flipes. Però bueno, no, estic provant algun i bueno. Jo també et vaig dir, l'any passat vaig provar uns polvorones que eren polvorones envoltats de xocolata blanca. O sigui, allò devia ser una bomba diabètica. Perquè com les típiques Oreos banyades en xocolata, però en polvorones. Està bé. Jo quan menjava allò, m'accelera el cos però directe. Les Oreos? Les Oreos banyades amb... És que allò... Jo era pecado, És una mica criminal. Em sembla que venien com 8, no? En tot un paquet de 2 euros. Pot ser. Per allà. Sí, però els paquets en si eren de 2 galetes. Sí, o sigui, els normals eren de 4 i els de banyades eren de 2. Però estan molt bones. Sí, però... Però joder. Sort que eren petits, que... La veritat és que sí. Va, passem a les notícies de la setmana, que aquesta setmana hi ha unes notícies bastant pintoresques. Començo en un ordre que no té per què ser cronològic, perquè, bueno, m'és igual l'ordre cronològic, i notícies curioses. A veure, un encertat de la primitiva guanya 1.241.870 euros a Sant Celoni. Bueno, tenim un altre ric a Sant Celoni. I el de Granollers? Sí, el de Granollers també. Vale, també. El tercer premi de la loteria de Nadal s'ha venut a Calella i a Granollers. O sigui que, bueno, pues algú de El de Granollers... Sant Celoni que és el primer? La primitiva, és una altra Sí, loteria. però n'hi ha un senyor a Granollers que li va tocar en la mateixa setmana la loteria gran i la primitiva. Hòstia, la mare que em va parir. En una mateixa setmana. I que jo deia, bueno, llavors la setmana que ve es mor d'un infart. Perquè per equilibrar... Bueno, però és que depèn de qui sigui, la setmana que ve no tindrà ni 10 euros. Vull dir... No, sí, també. Se l'haurà gastat tota la loteria. Sí, però celebres que t'ha tocat la loteria i després tornes a celebrar que t'ha tocat la loteria. Hòstia, això surt car, O sigui, havia guanyat, crec que era 1 milió i pico de... Nah, vaya pavo. Sí. Bueno, Hacienda es queda la Clar. meitat. Menys Hacienda, perquè Hacienda somos todos. Vamos. Vale, més. Dissolta una ràbia amb 300 persones a una masia de Montràs, que pel que he vist està pel Baix Empordà. També et dic, Montràs, res en comparació amb Llinars, Sí, també diré, vaya putos noobs, no? Sí, 300 persones, què és això? Sí, xavals, però 300 persones és un aniversari una mica calent i ja està, Sí. tampoc... Bueno, i menys, perquè jo me'n recordo que fa uns anys, a Mèxic, una tia famosa, filla d'algú famós, va celebrar el seu aniversari dels 18 anys, crec, o alguna així, o dels 16, no sé què celebren allà, i es va morir gent i tot, perquè hi havia tanta gent, i van fer com una cursa de cavalls i van atropellar un tio o alguna cosa. Però allà, en un local allà o com? No, una escampada. Em sonava que era o algun familiar de Pablo Escobar o Maradona, alguna cosa així em sonava. Podria ser. Gent de pasta. La veritat és que sí. Va, més. El PP vota per sorpresa una esmena a favor del català i tomba els pressupostos al Senat.
Bueno, Bueno, el PP... Bueno, és Ah, que aquestes és... coses. No, perquè el PP jo crec que ha seguit la dita de l'enemigo de mi enemigo és mi amigo. és que, clar, jo no m'ho he acabat d'entendre, dic, el PP vota per sorpresa, és en plan, el tio, o sigui, deurien estar ja, no, el català, puta merda, no, No, sé quantos, i de cop, No, perquè jo crec que era com que el PSOE no volia votar-ho Ah. a favor i llavors simplement per anar en contra del PSOE voto que sí. Podria ser. Hòstia, però Són així, és funcionen graciós, així. Que és un lío, tio, tot això. Bastant XD. Més, aquesta setmana, bueno, vale, sí, aquesta setmana el senyor Joe Biden, per celebrar el Nadal, ha fet un directe on parlava amb nens i tal, seguint el recorregut de Santa Claus deixant els regals a la gent. I, bueno, li han fotut la trolejada del mes. Sí. O sigui, resulta que algú li va fer dir al Joe Biden "Let's go Brandon", que "Let's go Brandon" és una frase, una proclama que s'utilitzava per, que es va utilitzar en un passat per un fill que no era aquest, però el Trump el va recuperar per dir que tots els seus, o sigui, els següents presidents després d'ell s'anessin a la puta merda, en plan que fora aquests presidents. Llavors ho va dir ell mateix. Sí, era com una altra manera de dir fuck you Biden. Sí. Bueno, em va semblar bastant peculiar perquè, home, venint del Biden, és com contradir-se no, literalment dir que te'n vagis a la puta merda, però tu mateix. Sí. Home, és que amb tot això del Biden, o sigui, totes les polèmiques que hi ha sobre el president, Ja. i Sí, total... però ell la va pillar, la trola. Ah, Perquè sí? jo he vist el vídeo, sí. O sigui, el vídeo està parlant com amb un nen de què has demanat per no sé què t'han portat, i de cop surt el pare del nen i li diu "Let's go Brandon", i penja. I li diu "Let's go Brandon", no sé què, i després queda ja pensant i diu "You're from Oklahoma, no?", no sé què, que són els que voten a més a Trump. Hòstia puta. Ah, Puto Biden, és que no crec que sigui tan tonto, o sigui, algú de política haurà vist i... No, però va seguir la trola perquè estava ja en un programa de nens, vull dir... Clar. Notícia... Seguim amb troles de Nadal. Espectacular aquesta, Crisi política a Vinaròs per un amic invisible. Una regidora rep un cap de xai i vísceres. Hòstia. Un cap de xai i vísceres. Vísceres, intestins, ronyons... Ah. Vells... Sí, les parts nobles, vamos. Llavors, Hòstia. home, que et toqui això en un amic invisible... Té collons. Ja, però el tio que li ha enviat també, que cabron, saps? Bueno, Puto amo. també les paneres aquestes que venen de Nadal, has llegit una notícia d'unes paneres molt sorprenents? La tens? Comenta-la. Ah, unes paneres d'un grup que venien pollos, però pollos de coca i... Què? 5 euros participación de la panera si et toca 2 gramos de pollo y Sí. Però què collons? 5 de Era marihuana. una panera de droga. De droga, De droga. Però també et diré, si participes en una panera de droga, hòstia, en sèrio li tocarà a algú que no sigui el camello? Vull dir, tampoc... Sí. No s'ha molt llest, perquè... I ho anaven com dient allà com si no fos res i òbviament la poli els va pillar i Sí, doncs aquesta sí que la vaig veure, passa que no la tenia aquí, però bueno, això. cal mencionar, sí. Cal mencionar. Bueno, una notícia... Avui jo tenia pensat parlar d'economia només per una notícia que he vist aquesta setmana que, bueno, m'ha patat el cervell. Así funcionará la nueva criptomoneda del colectivo LGTBI, la Maricoin. Nice. En sèrio li han dit així? Sí, la Maricoin. I després els queixen, tio. Sí. Bueno, Escolta. a veure, no representa tot el col·lectiu, però... No, ja, però vull dir... clar. Però Vull dir, és normalment graciós, és una paraula que és per ofendre el col·lectiu. Sí. Algun matat haurà dit creo la moneda i tots els LGTBI la compraran. Sí. I llavors, bueno, ja seguirem l'evolució. Ah, i heu vist la polèmica foto... No me'n recordo, d'una persona que està en el Congrés Europeu, crec, o treballant en una organització així molt, molt important d'Europa, en què ha publicat una il·lustració de... o sigui, sap la típica foto de Crist amb els pares que l'estan abraçant? Vale. Pues en comptes de ser una... jo que sé, em sembla que suposo que és Adán i Eva, pues un teu i un teu. Ah, bueno. I clar, tothom... I polèmica, tothom no? això és superpolèmic perquè... Saps? Molt masclista, la veritat, em sembla, Posar dos tios, de què van? Bueno, que podria ser dos ties. O les típiques fotos de... Ara, bueno, jo he vist, crec, en aquesta setmana com dues notícies de parelles homosexuals fent-se un petó, una foto fent-se un petó davant d'una paradeta de Vox o del PP. Ah, bueno, però això ja fa temps, Sí, no? això ja... Bueno, això ja ho saben fer, no? Sí, però és el meme. És simplement per veure la cara que se'ls hi queda. Provocar una miqueta. Sí.
Està bé, està bé. Bueno, ells també ho fan quan van a la UAB, no? I venen amb polis. Ah? Vale, notícies més. Resulta que el telescopi espacial James Webb inicia una nova era d'estudi a l'univers. O sigui, la NASA ha enviat un telescopi a l'espai que es diu James Webb, que ja portava molt temps volent llançar, que en teoria substituirà el telescopi Hubble, que és el que tots coneixem, que ha enviat tantes fotos de l'espai i tal, i bueno, resulta que ara han tornat a enviar aquest nou i ja està. I que en teoria aquest serà la putíssima hòstia, vamos, que suposo que és normal. O sigui, és normal que sigui la putíssima hòstia, si no, no envies un telescopi allà a l'espai tal qual. I bueno, que és curiós perquè el telescopi Hubble, si el mires, sembla un objectiu d'una càmera de fotos, o sigui, és cilíndric i té una lent molt gran. En canvi aquest és totalment diferent i té molts miralls, o sigui, molts miralls hexagonals posats com en una esfera. I a davant... O sigui, sembla més una antena de tele que no un telescopi, perquè clar, que per captar la imatge és millor, entre cometes, captar-la amb una antena que no amb un telescopi, però això ja és més complicat. Però la cosa és que no es veu com un telescopi, però és realment un telescopi i superpotent, i ja veurem les imatges perquè són espectaculars. Però això deu ser, o sigui, segurament perquè l'ús quotidià, o sigui, entre comentes quotidià dels telescopis com a tal, el que fem és mirar la llum visible, que és la que veiem els éssers humans, que és el que nosaltres podem mirar a qualsevol lloc i podem veure que això és de color blau o això està. També hi ha altres llums, la llum té diferents freqüències i depèn de la freqüència són visibles o no per l'ésser humà. Aleshores, nosaltres quan veiem cossos llunyans del nostre, des d'on som nosaltres, el que podem observar és que tenen una llum diferent o podem veure com una espectrometria de certs objectes i veiem que són diferents dels que nosaltres veiem aquí a la Terra. Per exemple, podem veure... Es diu espectrometria, no? Sí, va ser... No, i aleshores... T'ho explicat molt concret, Sí, però bàsicament que tu veus una pedra aquí a la Terra i una pedra a Mars i veus que tenen unes diferents... tenen un patró diferent. Aleshores, aquest patró, l'explicació de la física és que l'univers s'està expandint. Aleshores... No, però, a veure, l'important d'aquest telescopi, bàsicament, és que estarem observant llum que nosaltres no la podem veure a simple vista, que s'ha originat al principi de l'univers. I aleshores podrem veure imatges que s'han creat, o sigui, que estan viatjant per l'univers, que nosaltres no podem veure, que es van crear fa 13.000 fins a 13.500 milions d'anys. Que són 300 milions d'anys després que es va crear l'univers. Que l'univers es va crear fa 13.800 milions. Bueno, vale. Però, bàsicament, un resum, que si nosaltres estem a 70 milions d'anys llum de la Terra, encara podem veure els dinosaures. Vale, això sí. Sí, això sí. Vale, I és la idea d'utilitzar aquest telescopi, d'observar ara en un temps diferent en el temps de l'inici de l'univers. Sobre el telescopi, el nom que porta de James Webb és un nom d'un astrònom, si no recordo malament, així conegut i tal, però va haver moltíssima polèmica perquè, òbviament, com tota persona de fa molt temps, li han sortit, en lloc de les ex, que vam dir l'altre dia, li han sortit doncs, els dimonis de ets un violador, ets un pedòfil, ets un masclista, ets un no sé quantos. I llavors es van replantejar molt seriament si canviar-li el nom o no. No sé per què encara, o sigui, no sé per què l'han mantingut, però resulta que el tio, pues, jo què sé, devia ser una mica, bueno, devia ser masclista directament o el que sigui. I doncs va haver una crítica al respecte bastant potent. El que passa és que no sé com va acabar la cosa i doncs pel que es veu doncs es va deixar igual i ja està. I passem a l'última notícia de la setmana. Bueno, última notícia no, hi ha hagut moltes, però una notícia que m'agradaria comentar més en profunditat i introduir a la meva secció perquè el volcà de la Palma ja dorm al rastre de 98 dies d'erupció del Cumbrevija. Bueno, traduït, ha tardat 98 dies en parar el puto volcà de la Palma, però ja no hi és. Però per celebrar Nadal ha parat, Sí. Molt bonic, molt poètic, això. O sigui, ha tornat a funcionar o com? No, que ja està, que estava... Sí, ha parat definitivament ara. Exactament. Però encara seguia funcionant. Llavors, al principi es va estimar que el volcà podria estar entre 24 i 84 dies. Com hem vist, bastants. Bueno, és que algunes altres fonts, no sé per què, posava que havia durat 85 dies. Però, claro, jo què sé, no sé com ho compten, però més o menys ha durat molts dies i ha superat l'erupció volcànica més longeva dels territoris espanyols. I llavors, doncs, es posava en primer lloc. Bé, tampoc em sembla... No em sembla molt exagerat, És que
No sé, vull dir, 80 i pico dies. A Guatemala hi ha un volcà ja que porta... I sobre que són més potents Sí, els bueno, altres països. a veure, és que... No, de normal és una erupció volcànica, al principi és una aquí per sort hòstia... no s'ha mort ningú, no? No hi ha cap mort confirmada, en principi. Bueno, no ho sé. Bueno, no crec. No sé d'algun gos. periodista gilipolles que fica la mà. Sí, Bueno. Hi ha molta... Això ho has comentat tu, de fet. ho vaig comentar. Llavors resulta que 8 xemeneies han estat al llarg de tots aquests dies, 98, 85, els que siguin, és igual, pues cremant milers d'hectàrees i, bueno, generant nou territori. Llavors, jo m'he plantejat avui que ara que estem de festes i Nadal i tal, per celebrar que s'ha acabat l'erupció volcànica i els de la Palma poden descansar en pau, entre cometes, he decidit plantejar-nos què podríem fer nosaltres, ja sigui ara festes o el que sigui, què podríem fer nosaltres com a persones propietàries de la Palma amb el territori tan nou com destruït que tenim. I llavors se m'han acudit unes quantes idees. No li donis idees a l'Ibai, eh? No, hòstia. La gent es fa un imperi de coi. Crea literalment i bailant. Sí, bailant, literal. Espia el territori aquí i ja està. Llavors, se m'han acudit unes quantes idees i m'agradaria que profunditzéssim una mica. Per exemple, jo he pensat que, clar, com ha sigut un lloc turístic, la Palma, durant tot aquest temps, la gent, en plan, hi anava i veia el volcà i deia, uah, que guapo tu, que treu la lava aquesta i salta i no sé quantos. Llavors, a mi se m'ha acudit intentar reactivar-lo, saps? Intentar reactivar el volcà perquè, hòstia, vindria més gent, saps? Potente, eh? I més Clar, territori. I Podríem més ajuntar territori, Gran Bretanya amb... Clar. totalment. Com continua així, passa una mica i Àfrica Hòstia. torna a ser nostra, eh? Que sí. I llavors, bueno, tindríem allà un canal terrestre. Bueno, que això seria l'economia d'Espanya, o sigui, seria en el que es basaria l'economia d'Espanya. Sí, desapareixeria el Raval. Bueno, seríem rics. Llavors, o sigui, com a lloc turístic ja ho ha sigut, i ho podria ser, però promocionant-se, perquè clar, ara era lloc turístic en plan, et vols saltar el Covid, o sigui, vols anar a un altre lloc? Bueno, tens aquí 1000 traves de Covid, no sé quantos, jo proposo que no hi hagi Covid allà, perquè pilles tota la gent, la desallotges i només deixes turistes. Llavors, si hi ha Covid, bueno, els turistes. Llavors, però promocionar la illa com a territori volcànic i espectacle volcànic, perquè fins ara és això, que anaves tu allà... Com les fonts de Montjuïc, no? Però... Exactament. Que lava. anaves tu allà i deies, hòstia, vale, que hi ha un volcà, veuré el volcà. Però no, ara el govern et dirà, vés-hi, que hi ha el volcà, i explota, i és la hòstia, això no ho tindràs. De fet ho van dir, però ho va dir una Hòstia. de turisme i la van fonar una miqueta. Bueno, a veure, és un espectacle, vull dir. Sí, vull dir... M'ha de fotre fred allà. Per què? Per al fum. Bueno, no O sé. sigui, com estava tot tapat, no arriba gaire el sol. No, però allà a Ja per Canàries les sempre fot temperatures. calor. Sí, però això és més era glacial que no és... Canàries està a l'Equador. Sí. No, més. També s'ha m'acudit construir un parc temàtic. Un parc temàtic volcànic, clar, perquè, hòstia, podries allà posar rèpliques de dinosaures i dir, bueno, aquí es van morir els dinosaures Ula. i dir, bueno, i jo què sé, pilles un... No, però si està... No sé com es diu ara el lloc aquest dels dinosaures que està allà a Teruel. Sí, com... Dino... No es diu Dino World, no? Com es diu? És que el Willy ens ho diria perquè ha anat, Sí. potser ha anat 50 cops. Però el Willy és de les persones que quan veu una pel·li li agrada Sí. se l'ha mirat 50 milions de cops. Bueno, i això de veure dinosaures per allà enterrats a Teruel, superinteressant, la veritat. Dinòpolis. Dinòpolis. Doncs podríem convertir tot aquell territori en Dinòpolis, però seria molt més real, perquè clar, hi hauria la lava, realment, i podries, jo que sé, enterrar un cap de dinosaure allà a sota i dir, bueno, mireu, que Mira. aquí s'hi van morir. O també podries fer, bueno, se m'ha acudit. O vendre quimicefas, també. Vendre quimicefas i De dir, volcans. recrea el volcà de la Recrea Palma. El camp de la Palma. Sí. Una oportunitat. I que haguessis de fer una maqueta i posar les casetes i després... Pompeia. Pompeia. Merchandising. I el que faci l'aproximació més exacta, en plan, a partir de reaccions químiques, pues guanya un premi. Jo què sé. I Estupendo. animes els nens a De fet- fer química. Però jo crec que ara en els aeroports de la Palma ficaran un volcà d'esto i serà com aquí, que venen a Barcelona i es compren un toro. Bueno, No. bueno. El mateix, però a la Palma. Doncs sí, La cosa és que a la Palma, com és un territori volcànic i tal, també es podria aprofitar per... O sigui, a l'hora de fer
un volcà més realista al respecte, doncs de posar-ho en algun lloc, tipus, jo què sé, a la plaça municipal de la capital de la Palma, ni pura idea quina és, i allà doncs, que hi hagi com una font en forma de volcà i... Què t'apostes a que la capital de la Palma és la Palma? Jo crec Molt típic de Canàries. Probablement. No ho sé, perquè crec que la capital que és la Palma és de Tenerife. I Hòstia, és que tenen allà un lío de palmes, tenen Què dius? 4 palmes per no, allà. de Tenerife és... O sigui, d'ahir de Tenerife és Tenim nou seguidor. Santa Maria? Bueno, jo què sé, no... Salutacions al nou seguidor Aoife. No sé com pronunciar-ho. Salutacions. Bueno, a veure, Saluts. com ara ens segueix sabem que no és un bot. Perfecte. Perquè amb aquest puto nom... bueno, Ei, calla't, Què ha passat, què ha passat? vale, més. He proposat... Bueno, he pensat que podria ser una ciutat de vacances. Com Benidorm, ciutat de vacaciones, i aquestes putes merdes, o Marbella, o aquestes merdes. És territori nou, podem construir coses. A sobre, és territori de lava, que no crec que sigui un territori molt potxo. Allà segur que s'hi pot posar alguna cosa, una casa o alguna cosa. I, de fet, en territoris volcànics tenen cases sòlides. No s'esfondren les cases, estan allà prou bé. O si no, negociem amb les empreses arqueològiques i dir que aquí hi ha molta cosa, que aquí podeu explorar, que aquest volcà és superhistòric, no sé, inventant-nos dades. He dit Benidorm, ciutat de vacaciones, i és Marinador. Marinador, Que sí. mal. ja. Se m'ha sonat una mica raro, però bueno. Sí, Marinador, ciutat de Que, vacaciones. Vale. Benidorm, per cert, no sé si ho ha estat a algun lloc, però és el lloc on literalment es nota no hi ha classe mitjana, allà sí que no hi ha classe mitjana. Sí, He vist fins stories. Sí, jo he anat i literalment estan les cases dels actors, actrius i bueno, el Nadal mateix crec que té una casa por ahí. Hòstia. Tenen casoplones i baixes una mica al poble i tot són cases de merdes xaboles. Irònic que al Nadal. Sí. Però és que Benidorm, a sobre... Santa Cruz de la Palma, gràcies, Veus? papa. Algo de la Palma havia de tenir. Claro. La Palma, en plan... A veure, no és menjar Canàries, Gran Canàries. Què dius? Gran Canàries és una altra Ah, és illa. verdad. O sigui, Gran Sí, Canària és una Canàries altra és una altra Hòstia, illa. és verdad. malo. I Canàries no és cap illa, que per Sí, Canàries... Canàries totes. són el conjunt. Bueno, el conjunt de les illes. Les Illes Canàries. Bueno, això, llavors, podríem construir una ciutat de vacaciones d'aquestes, tan bonica i tan, que ens agrada tant, no? I que, sobretot, seria un destí, jo crec, per la Inserso, saps? Perquè Benidorm ja és prou per l'Inserso, allà hi ha molts abuelos, o sigui, tu vas a la platja, bueno, hi ha un vídeo superfamós a internet d'abuelos que van a guardar lloc i hi ha una periodista gilipollas que va allà a molestar-los i a dir-los o sea, ¿te importa que me siente aquí? Te robo el sitio, te robo la toalla, no sé què. Bueno, llavors els abuelos s'enfadaven amb ella, no? Què faríeu vosaltres si estiguéssiu en aquesta situació? Jo, bueno, jo què sé, la veritat és que... Tu ets molt de no dir res i anar-te'n, però... Pues que si m'he aixecat a les 6 del matí per guardar lloc a la playa de Benidorm Clar. i me viene la periodista de Televisió Espanyola... També et dic que no és la platja més bonica del món, eh? No, una platgeta Però normal. estan tot el dia de festa. Clar, passa que és això, que són on els abuelos van a fer la putivuelta, saps? Clar. Que ja Sí, és més un lloc de l'Inserso. És conegut popularment com el lloc on van els Doncs això, imagineu-vos l'Inserso a Canàries, saps? Que bueno, que Canàries és un territori una mica hostil, entre cometes, sí. Però com hi ha bon clima, bueno, i a sobre, en zona volcànica, potser sí que es preocuparia una mica i s'hauria de prendre alguna mesura, tipus posar un mur de contenció o alguna cosa, saps? Que també és difícil posar un mur de Sí, contenció. perquè es fon i ja està, Sí. s'acabó. Però, bueno, no estaria malament, no? Que realment es reactivés el turisme de la Palma construint allà unes casetes, unes piscinetes i a sobre piscines en terra volcànica. Allò és l'hòstia, tio, perquè tenen el fons negre, saps? Està allà... I clar, no està calent, està si ho fred. fessin això, les cases serien molt més barates També. i es podria aprofitar per fer una immersió des del cap del divendres. Hòstia, vale, un momentet, Potser ens hauríem de callar la puta boca perquè aquesta idea és massa bona, Sí, potser ens roben la idea i llavors, bueno, es fan multimilionaris a costa nostra. Clar. Illes de vacances com vam fer a Dubai. Vale, però... Bueno, i ja és... Jo, a mi em pagat 100 milions per despullar-me allà enmig del carrer, ho compro, saps? O... Com? En plan... Nada que ver, tio. No, pues, o sigui, destrossar tot un territori, fer-lo merda com Dubai, a Sí. canvi de molts diners, pues... Bueno, escolta'm. Depèn. I a sobre, què destrossa territori? Si Dubai ja és una puta merda, imagina't, saps? Ja, O sigui, és veritat. li fas una illa d'aquelles palmera i l'arregles, saps? És un puto desert. Jo crec que Dubai, Desert més que un problema de Dubai és la gent, més per com ho han gestionat. Em sembla bé. Pregunten pel xat que on és en Willy. El tenim
Hòstia, és que... Sí, que graciós. el Willy està amb la família. El tenim en un dinar de Nadal menjant torrons. Sí, Bueno, literalment podem dir que porta 3 hores fent els postres. Sí. Sí, porta 1 hora i mitja fent postres. Sí. No, ara ja m'ha Bueno, dit, però- dit que estava venint, però clar, Sí? no sé si arribarà. Però bueno, és igual. Si no podem fer un post directe i ens quedem al sofà per allà. De fet, podria ser. De fet, en Guillem Vega ens ha dit que té un tema molt bo i si pot arribar al final, doncs, bueno, fliparem amb el tema El d'en truquem Guillem. per WhatsApp, li diem que estem en directe i que ens expliqui el tema. Allà enmig del sopar. Si ens quedem sense recursos, jo trobo que és un bon recurs. Vale, va, per últim, acabo ja. I és que amb el territori gay també es podria fer tant Aràbia Saudita, que ja hem comentat una mica, fer Aràbia Saudita vol dir convertir-ho en un territori la puta hòstia, saps? D'una merda, de dir m'acabo de menjar el terra, o sigui, el terra de la Palma, i l'acabo de convertir en putíssima merda. No, ara això és la hòstia. Igual que quan els d'Aràbia Saudita van anar al desert i van dir no, això no és que sigui un desert, això és que és la puta hòstia. I llavors construïm piscines i ja, bueno. Piscines i crec que hi ha una d'esto d'esquí, no? Una estació d'esquí Sí, per allà és per mig veritat. del desert. És veritat. Que També... allò no deu gastar electricitat ni res, per No. mantindre fresquito tot allò. Petroli, bueno. També he pensat que es podria convertir en tradició i utilitzar-se aquell territori com a museu o com a set de rodatge. Perquè, clar, a la Palma, de fet, la Palma crec que ja ha sigut set de rodatge d'algunes pel·lis perquè Sí, té allà bona jungla i tal. Tu vas vindre a la de Marvel? No, la Spider-Man no. Sí. La de los Eternos. Sí. N'hi havia unes escenes en un volcà que màgicament erupcionava i després en els crèdits ficava gràcies al govern d'Espanya per oferir Hòstia la puta. Palma. Però això va ser gravat mentre... No crec que aquelles escenes... Pot ser. Sí, va ser abans i no crec que les escenes del volcà fossin a la Palma. Jo crec que eren més les escenes de la selva i Clar, coses així. O Potser era editat. potser van tirar més per Tenerife i tal, no sé. O Hombre, sigui, clar, que Teide. era veritat, la lava, cabron. Ja, però imagina't veia tot locos que ho fan de Ja. No, però això que, de fet, a Tenerife hi ha, o sigui, a Tenerife, a la illa de Tenerife, hi ha una part a prop del Teide que s'assembla a Mart, o sigui, és un terreny que és àrid i sembla Mart, i allà s'han gravat algunes pel·lis també sobre Mart i Jo tal. crec que Llavors- a molts dels llocs s'han gravat masses coses. Sí. Vull dir, aquí a Cardedeu s'han gravat 10.000 milions de coses. Ah, no, vale. També. Però vull clar, dir, jo ho deia perquè és això, o sigui, es podria fer el paraís del rodatge, perquè també la illa de Lanzarote, que són Sí, amb literalment les platges negres deserts aquelles. i platges negres i tal, allà també s'han gravat moltes coses. I, bueno, que és això, que la Palma compta, que es podria recuperar d'aquesta més forts Sí, que mai. sí. També et diré, algunes pel·lis guapes. clar, també et diré que cobra més el lloc o sigui, la persona que posa el lloc per fer la pel·li o el que fa la pel·li. Però és que, escolta, no pots treure intel·ligència d'on no hi ha. Bueno, intel·ligència o recursos. Bueno. Bueno, és el govern espanyol. Es justifica amb això i ja està. Crec que... atents, Hi ha una pel·li que es diu Klaus, crec, que l'ha fet a 3 Media i companyia, i no sé si té la col·laboració al govern o què passa, però crec que va anar als Oscars. O sigui que... Sí, és una pel·li de Nadal. Però ja són en 2D, és supercutre. Però, bueno, m'han dit que està bé. Però és això que... Bueno... És que les pel·lis de Nadal. Crec que... Klaus és meravellosa. Amb 3 As. Amb 3 Eufòria. Això, sí. Sí, aquí ha cridat, Però Klaus per Santa Claus, no? Suposo. Hombre, sí, crec que és la història de... Sí, és que l'has encertat, Has encertat. No era gaire complicat. I si és Santa Claus... Pot haver alguna persona que sigui Klaus? O sigui... Què? O sigui, hi ha Klaus Santa Claus. Claro. Sí? Es diu Klaus, tio. Santa és com Santa un és prefix. santo, però tu li dius... O sigui, tu no dius el Santa... A veure... Hòstia, Tot... que no. La van nominar per la millor pel·lícula animada, però va guanyar Frozen 2. Vaya. Sí, no fa anys. No, però això... Tu et dius Martí, no et diuen Santa Martí. No, perquè- No, però- Sant Martí. Bueno, Sant Martí és un sant. Sí, però Sant Martí, Sant Claus no existeix, és Sant Nicolau. Jo crec que Clau és com el cognom. No, perquè són tradicions diferents, Sant Nicolau és més de... bueno, de fet, a València, que l'altre dia parlàvem, és que fan una tradició que és celebrar Sant Nicolau, com a... bueno, en aquestes èpoques, però que no és com Santa Claus, diria que és diferent. Llavors, respecte a això, penseu que el Nadal que coneixem ara és com una mescla de 1000 merdes que hem trobat Sí, por ahí. a cada lloc ho fan diferent Com d'alguna manera. com si ara pilléssim el Halloween, la castanyada i el Hanukkah i tot junt. Vinga, a jugar-la. Doncs hem fet pràcticament el mateix
i llavors tots per consumir i per tal ha acabat sent així. Aquest Nadal És és una festa capitalista. el comercial que hem trobat, clar. Llavors, bueno, hem pillat una mica d'aquí i una mica d'allà, perquè abans, bueno, els nostres avis o rebesavis, bueno, que per Nadal... Enmig de la guerra s'importava poc Sí. si era... Però, literalment, el regal estrella per Nadal eren taronges. O sigui, Sí. tu no demanaves res i et portava taronges. Haguessin els Reis o el Nadal. O sigui, A comer. Sí. Atents. En irlandès diuen Dadai no like, que és Daddy Nadal. Ok. Daddy Nadal, eh? Bueno, El a papa. Holanda no sé com es diu ben bé, això ho hauríeu de buscar. Bueno, ahí sí que és Ho Sant preguntar. Nicolàs. Ho hauria de preguntar, sí. Però la història del seu Pare Noel és que ve d'Espanya. És un immigrant espanyol que va en barco des d'Espanya fins a Holanda. Hòstia. I entra pels canals i no sé què. Bueno, Jesucrist, eh? Hòstia, potser algun heroi espanyol va arribar allà i va dir ei, us he vingut a salvar la vida. Ara, Us he vingut a explicar que és una muntanya. I és tot així, home. bueno, perquè érem colonialistes i ahir se'ls hi mola, no? Això de... Hòstia, com era el que va, el del Congo? Ah, No, perquè però aquest el era belga, Leopold no? aquell és Era el... belga. Sí, no, però és que ara encara tenen colònies, un munt de colònies, Sí, i sí. Holanda. Sí. Sí, a Sud-amèrica, les Antilles, tot això és seu. Després a Àfrica també. Però no hi ha... Bueno, o almenys no es fa tan ressò com les polèmiques que té Espanya. Ja, no, però No, això no. Moçambic i tot això és holandès. Sí. Tenen territoris holandesos i sobretot la seva I moneda s'ho tenen també callau, i s'utilitza. s'ho tenen callau. Ja, no hi ha polèmica. Calladito que no hi hagi molta revolta i Va. banyó. Quin diríeu que és el sistema polític d'Holanda? Buah. Sí, democràcia, república... A veure, sé que és una monarquia, Sí. perquè que- bueno, el color taronja és el nacional i pas la monarquia i tal, però jo que sé, una monarquia parlamentària. M'ho acabo Sí, d'inventar. diria que sí, però jo no sabia que tenien rei. Ah. Primera, perquè... Jo tampoc. O sigui, arribant d'Holanda, dius, mira, un país com, no sé, Alemanya, Sí. normalitos, allà amb la Merkel, pues allà tindran el seu Merkel, Mhm. però no va ser un rei. Resulta que, bueno, jo em vaig enterar que tenien monarquia perquè jo veia moltes coses taronges i tal. I vaig buscar, bueno, no vaig buscar, no. Un dia vaig trobar un concert del Martin Garrix, on estava el tio allà fent concerts no sé quantos, i de cop para un barco al costat de l'escenari, surten els reis, van allà i van, què passa, no sé què. I després tornen al barco i se'n van. I dic, vale, què collons és aquesta gent? No poden ser els reis? Bueno, són els reis. Els reis van Sí, sí. anar a un concert allà i ja està. Sí, És com tradició, eh? Perquè... sí, però a més allà la tenen bastant respectada. És com, Sí. és com la reina d'Anglaterra. Bueno, Sí. la d'Anglaterra té més problemes, eh? sí. Bueno, la de Dinamarca. Veritat, eh? Dinamarca Sí. també tenen un rei. Sí, però sí, és una monarquia més acceptada. O sigui, si preguntes als habitants, doncs pot ser. Passa que Anglaterra resulta que també té haters, la Elizabeth. O sigui, Sí, sobretot a la part d'Escòcia i el nord Irlanda del Nord, allà tenen els haters. Home, és que Irlanda del No Nord pot guanyar el tenen allà... Bueno, ja no. Se suposa que ja no existeix l'exèrcit gay, no? No ho sé. O sigui, però sé que estaven en tensió perquè, home, Sí. estava rif-i-raf. que tenir uns territoris tan ben separats, pues, és el que passa. Ja. Com les comunitats autònomes No, pues, d'Espanya. ja que parlem de política, l'altre dia em Som-hi. vaig enterar que un bon amic d'Aznar, Ojo. bueno, crec que Aznar o un dels anteriors Mhm. va convidar a Espanya un representant de Venezuela del govern. Sabeu qui era el representant del govern? No, però... Un senyor que venia amb molta cocaïna, potser? Hòstia. Bueno. Bueno, típic de... Sí. Típic. Bueno, a veure, també et diré que potser... Bueno, ell devia trobar normal convidar el seu amic, saps? Sí. Però després dir, hòstia, vale, que aquest era... No, pues resulta que era... Que va ser del govern també veneçolà Joder. i quan el van anar a pillar... Bueno, de fet, jo crec que ara deus poder comprar la teva plaça al govern veneçolà, no? Perquè Sí. és tan corrupte tot que dius... Bueno, Home, sí. no sé, segurament. està Va, bé. abans d'entrar amb la meva secció, que us volia introduir una cosa que, bueno, pot ser curiosa, m'agradaria de preguntar, en plan, què heu estat fent durant aquests dies? Buah. Pots contestar tu per mi? Perquè... Jo he estat fent poca cosa, la veritat, perquè vaig acabar els exàmens la setmana passada i vaig tindre setmana 2 dies... passada? Sí, literalment el dimecres... No, que la setmana passada, aquest dimecres. sí? Fa 3 dies que vaig acabar els exàmens, he tingut temps per un dia per fer el vago, l'altre per estar amb la família i ja està.
Doncs, Un tio ocupat, sí. No, doncs jo he fet això, estar amb la família ja dinar de Nadal i sopar de Nadal. I bueno, avui hem mig celebrat Sant Esteve, o sigui, en plan, dinar de Sant Esteve i ja està, perquè en teoria avui és Sant Esteve. I els altres dies, doncs, jo què sé, fent esport i tal, i ahir també vaig estar fent doncs les miniatures d'avui i les coses d'avui del podcast. Així que a Instagram podeu veure un nou post que hem penjat. De veritat. Jo no l'he vist. Però soc jo a YouTube. Voleu mirar-lo? No l'he vist. Anem a mirar-lo. Està Jo, graciós, la últimament, veritat. no sé per què YouTube m'estan començant a recomanar coses variades. No em surten, jo què sé, vídeos de Quantum Fracture o alguna demostració matemàtica o un problema així. I ara em surten vídeos de quina va ser la jugada mestra de Neymar al 2008. Està molt... Està molt guapa, anem Està a guai. veure-la, La posarem a YouTube, segurament. Sí. La miniatura. Sí, Bueno, però que vagin a veure i li donin like, hombre, que ja toca. I m'he adonat que hi ha un vídeo que em fa molta gràcia, no sé si l'heu vist, el d'un pa, una remenada de pa que es cau. Sí, joder, O un gofre que es queda ja... Típic, ja Però però això- fa un temps, Però això és de... quan- joder, tio. Jo no ho sabia, no sé si el No, xat ho ha perquè vist. li van ficar el Rubius, crec, un cop o no sé qui. Li han pot ficat a ser. molts youtubers Però d'aquests és de si com te ries supertonto, pierdes, sí, sí. però fa gràcia. I fa molta gràcia, en plan... Sí. És l'apogeu de l'humor. De l'estupidesa, sí, perquè realment és una cosa molt tonta, sí. M'he dedicat a mirar això. I a mirar, jo què Trossos sé, de l'Illo pa, Juan reaccionant a això. Hòstia, l'Illo És que Juan, l'Illo Juan els és vídeos perfecte. últimament em fa molta gràcia, eh? L'Illo Juan és... Bueno, és enginyós, no? Sí. Home, és que dintre els streamers, quin top faríeu? Bueno, i també perquè No es sé. fica a jugar amb alguns subs i els subs tenen cada cosa. Ja, també. És graciós. Va, comenta el que està comentant, que avui és graciós. No sé si el xat sap què són els ràtios, o si... Jo no Val, tinc ni idea. explica-ho, vull dir, Els ràtios explica- és bàsicament una persona, un usuari de Twitter comenta una cosa, publica, i un altre usuari li comenta i l'objectiu del ràtio és aconseguir el que li he comentat, tenir més likes o tenir més visualitzacions, Ah, més impacte que el sí, principal. D'alguna manera buscar una miqueta ja l'enganxe, no? L'engany, sí, de tenir encara més seguidors dintre a partir d'un altre usuari. Doncs hi ha un jugador del LoL que es dedica a fer això i és molt conegut, que és el Flacket, i és espanyol, que ha passat al següent nivell. Vale, el tret principal ha sigut aquest. Crec que te l'he passat i el tens per imatges, Sí. però si més no us els vaig llegint. Vale, això està veient, La gràcia està en que li ha fet un ràtio, al papa. El papa Francisco. Sí. Amb el tuit inicial. Dejémonos evangelizar por la humildad de la Navidad, del pesebre, de la pobreza y la esencialidad con la que el Hijo de Dios entró en el mundo. Dejémonos evangelizar por la humildad del niño Jesús. Vale. O sigui, això el papa... Això el aquí, papa. Celebrant el Nadal. Celebrant el Nadal com cal. I aleshores ve el senyor Flacket i posa ratio más mis tetas son pecado. I ho ha aconseguit. O sigui, el seu tuit té molts més likes que el del papa i a sobre, bueno, pues, s'ha fet ressò per tot arreu perquè el tio s'ha passat 3 pobles. A més que quasi triplicat el tuit del papa Francisco. A mi em sembla un absurd. En quin punt hem arribat? En què un usuari de Twitter, un jugador del LoL... Supera el papa, eh? Només falta que el papa li contesti. És que és l'última. I li digui, jaja, buenardo. Sí. Buenardo, nen. És que a sobre el papa és argentí, saps? Que potser et sobre amb aquesta, saps? És Jo veritat. crec que està bastant, diguem-ne, oxidat, saps? D'aquest llenguatge, d'aquest slang, però, bueno, podria contestar, perfectament. Vosaltres creieu que el papa escriu els tuits? No. No, li escriu algú, Sí. O òbviament. dius, celebra el d'esto... Et deu posar, No, sí. no, ho diu, Això en una no diu cadira. ni saber de què és el Twitter. Es deu posar en una cadira dient coses i la gent ja està, apunta i diu... Ah, cuidado amb el papa que va fer una col·laboració, crec que amb Lamborghini o Ferrari, eh? Ah, sí? Joder. Va fer una Ah, vale, col·laboració. però això era pel papamòbil, no? És el papa mòbil? Sí, Sí, que era Ferrari. jo diria que li van fabricar per ell el papamòbil i va haver de fer col·labo perquè li sortia gratis o alguna cosa. El papa mòbil. Sí, el papamòbil és increïble, és un vehículo blindado de la hòstia. Sí, Hòstia puta, tio. sí. Podem posar el papamòbil per pantalla? Jo Perquè... vaig a buscar... Vale. No. És un Mercedes-Benz. Ah, pues això, Mercedes. Vaya cotxazo, tio. Sí. Pues que a sobre és això, és que està blindat. Bueno, però també hi ha un Lamborghini, eh?
Sí, jo deia Ah, un Lamborghini amigo. com a tal amb què posa papa o alguna cosa així. Sí, mira. Doncs potser li van regalar, perquè el papa té com unes galeries, unes galeries, on guarda totes les coses que li regala la gent, i clar, com és el papa, Ja està. la gent sempre pensa que si li regalo allà una cosa així de putíssima hòstia, doncs aniré al cel amb... Mira, aquesta foto que estem veient ara en pantalla. Bueno, no ho diré, però això. És la foto del papa amb un Lamborghini. Bueno, Aquest el és papa el- i uns quants fent l'Ave Maria, jo crec que... Doncs resulta que clar, a les galeries del papa, amb tots els regals que li han arribat, doncs allò, hi ha una fortuna allà acumulada, que és la putíssima hòstia, i que és en part com un dels apogeus de l'Església d'acumulació de béns totalment inútils, No m'anya. o sigui, que tot això ha vingut d'arrel de que ells promocionen una religió, sigui certa o no m'hi ficaré, però aquesta religió en part dona a entendre que el que té més números d'anar al cel si dona i si es porta bé i tal, i bueno. Però que Clar. també és per fer publicitat de les teves També, coses. bueno, L'impacte que suposo deu que- tenir Lamborghini. Suposo al que ara donar- Sí, és clar. així. Clar, però abans era... Bueno, i encara és, jo què sé, Franco puja al poder, doncs Franco li regala 40 tanques al papa, saps? I el papa en va, bueno, Ah, vale. pues guarda, Fachero. Sí, és que és literalment així, la gent li Clar, regala... ara, I el pitjor és que és una merda perquè estem regalant coses tecnològiques que com a tal Bueno, tenen un preu i al cap de 100 anys pues, ja no tenen el mateix preu, Ja. òbviament. no, quan valguin menys de 2 milions ja es traurà. Va, que potser ho està venent, el que fa compraventa. Seria la putíssima hòstia. Perquè, Que el papa digués... Bueno, t'imagines que el papa té NFTs? Hòstia. Hòstia. Home, podria Home, la fer-ho, seva eh? huella dactilar seria un NFT, però Cabron, molt car. però com has de posar la teva huella dactilar com a NFT? Sí, però sí, quants anys li deu quedar al papa? Bueno, tots els papes són iguals, eh? Ja, bueno. Tots els papes són iguals. A veure, Comenten pel xat. els gamers s'estan apoderant del món, l'Ibai és bàsicament Déu. Bueno, sí. Sí. O sigui... Pa que Ojo, espera. Hi ha una cosa més. Hòstia, Vale, ara comentem, va. Amb el primer comentari. És que Ibai, l'impacte que té Ibai, com a tal... Bueno, És y heavy. poco has parla del Luisito, ¿eh? Que el Luisito las mata callando, pero... Ah, sí? Sí, També què està fa? a tope? Hombre, té 3 restaurants. Ah, bueno, no sé... el Luisito no sé No com sabia, però s'està sí. diversificant. Té una línia Sí, sí, té telefònica. telèfon. Això ara... sí? Sí, No, té bueno, red. el pillofon. El pillofon. En sèrio? Sí, Hòstia. el pillofon. Tornem a Mèxic i ens pillem allà un pillofon. I té roaming gratuït a tota Amèrica. O sigui, Puto amo, no? No, és una locura. Puto Però Luisito. és que l'Ibai ha arribat a un punt que no sé fins on vol arribar, saps? Ja. Amb el tema d'esports i tot. Però cuidao, o sigui, jo crec que Ibai està una mica sobrevalorat. Hem de... O sigui, la gent que comenta que Ibai és Déu comandant i tal, si de veritat veuen partits, haurien de veure, per exemple, els que van comentar el partit d'Ibai, els casters que hi havia, el Champi i el Mellado. De fet, van ser els que... O sigui, es va veure per tota Europa i tothom considera que aquests casters eren la puta hòstia i hi ha hagut una polèmica gran i tal. Sí, però el problema de que una cosa es faci superpopular és que sempre hi haurà gent que el sobrevalori i gent que l'infravalori, perquè sempre hi haurà els típics Guillem Vega que diguin ui, és que és molt famós però en veritat no és tant, o sigui, no és tan guai, no és tan bon i tan tal. I després hi haurà els típics els típics tios que o sigui, que no s'enterin ni el clima, no hagin vist ni un vídeo de l'Ibai i diuen, no, aquest tio és el puto amo, tio, té molts seguidors, té molts números, és el millor. I ja està. I sempre passarà, quan es faci popular una cosa, sempre passarà. I llavors, per exemple, amb Club del divendres tenim la mala sort de que ens infravaloren. I llavors no ens mira tothom. I llavors, bueno, escolta... Bueno, què passa? tenim... Ah, bueno, no, que tenim abans teníem 8, però ara som 4. Bueno, però ha entrat en el xat a l'Evil, que l'altre dia li va tocar de rebote una subscripció. Quina sort. Però si teniu Prime el podeu deixar, Si no heu vist el podcast de l'altre dia, està molt entretingut perquè va passar una cosa bastant graciosa relacionat amb les subscripcions, però no direm més, no No vull fer direm spoiler, res. va. Tu havies de dir alguna cosa més o no? Sí, però, bueno, és una mica així... Una notícia, entre cometes, només per comentar com a crítica, i és que en el Mundo han publicat han fet una publicació d'una cosa que està segurament no revisada. Ho he comentat amb en Guillem Vega, que està estudiant periodisme, el nostre company de podcast, i ell m'ha dit que, bàsicament, que això no s'hauria de publicar perquè està fora de context.
Y es que en El Mundo a Miguel Bosé le han escrit: el muy irresponsable negacionista ha vuelto a pronunciarse en la televisión argentina contra las vacunas, recomendando, el muy imbécil, apagar las televisiones del mundo y dejar de escuchar mentiras y la manipulación con que se está sometiendo la gente. Merecería morirse de COVID por el daño que está haciendo. Això en El Mundo. Però això és El Mundo o El Mundo Today? A ver, en El Mundo. Ostres, vull dir, Clar, Bueno, El Mundo Today sí que és un diari de... Però si li hem posat mereceria morir-se de Covid? Joder. Vull que dir, és imbècil i no sé què... Hòstia. A veure, també és veritat que hi ha bastanta indignació per part d'un sector respecte a la gent que no s'ha vacunat i tal, i jo ho entenc perfectament, perquè realment... O sigui, és que l'altre dia ho parlàvem, i és que tu si no t'has vacunat i has d'anar a urgències perquè estàs com una coca i t'atenen a tu abans que un que està vacunat, quina classe de lògica és aquesta? En plan, tu no t'has vacunat perquè no t'ha donat la puta gana i estàs sofrint les conseqüències de no estar vacunat, perquè hauries d'anar per davant d'algú que sigui que ha fet i igualment té els símptomes pues, que tu no tindries si estiguessis vacunat. O sigui, en plan, no hauries de tenir cap tipus de prioritat, igual que si fumes i t'operen de càncer, o sigui, t'han de curar un càncer de pulmó i tal, i aquestes coses que dius, escolta, si és que les coses hi són i te les estan dient, però com no les has fetes tal com s'han de fer, després pateixes les conseqüències i satures. I llavors, no sé, també s'ha plantejat que la gent per Covid, que se l'hagués o sigui, la gent no vacunada, que se l'hagués d'atendre per Covid, que s'ho paguessin ells mateixos. Però és que això no... Bueno, és una cosa que el govern mai farà perquè no vol que se'ls carreguin ni vol moure'n dit perquè no els importa. O sigui tu com a govern ha d'estar molt fotut de la situació perquè tu diguis aquesta cosa. Perquè si no et vols buscar problemes, si vols guanyar les següents eleccions, no has de dir aquestes coses. però bàsicament què vols dir amb això? No, que la gent que no es vacuna diguem que té els mateixos privilegis que la gent que es vacuna sobre el mateix tema en el que uns estan a favor i els altres estan en contra i en els que uns prenen prevenció i els altres no. Llavors, si tu vas en prevenció i un altre no ve en prevenció... Bueno, ja, també. Però és responsabilitat. Jo en part entenc les persones que no s'han vacunat, perquè en part... Sí, jo també ho entenc, però haurien de pensar-s'ho. Ja, ho haurien de pensar, però també és una mica... O sigui, crec que la manera en què ho està fent tampoc és la correcta del tot. Perquè amb el certificat del Covid i tot això, que és una manera bona per saber... Perquè, clar, t'assegures que aquella persona que entra a cert local o a cert lloc té la vacuna, que igualment la vacuna no permet, o sigui, no hi prohibeix el virus de contagiar els altres. Ja s'està veient també aquests dies que està... Si no coneixeu algun amic o algun familiar que ha tingut, és que no teniu família directament, perquè... Home, jo tots els meus familiars no... No, però familiars no, però potser amics, segur que tens algun amic de... sí. Hòstia, no he pogut sortir perquè sóc contacte positiu d'algun altre. Sí, això sí. I... Però, això, que jo això... Bàsicament que encara que estiguis vacunat no t'impedeix el virus a contagiar-se els altres. Però jo és una cosa que porto dient des de fa molt temps, i és que tu en aquest món no hauries de dependre de ningú, no? Tu sempre hauries de buscar per tu mateix i fer les coses per tu mateix, perquè al final l'únic amb el que pots confiar ets tu mateix. I això pot ser depressiu i tal, però és el fet de saber fer tu les coses. Tipo, si tu has d'entregar un treball i no saps com va el Word, espavila't. Has de saber com va el Word per entregar el treball, no? Llavors, amb això de vacunes és igual. Si tu t'has de vacunar o t'obliguen a vacunar-te, entera't per què. I entera't per quins motius no funciona la vacuna i per quins motius funciona la vacuna i com va tot. Llavors, si tu decideixes des d'un primer moment negar-t'hi i després no mirar el punt de vista contrari, i si el mires i no te'l creus, allà tu, però primer de tot, fer una certa recerca, no? Està entrat el tema i està al corrent i tal. I si no estàs al corrent, també em sembla malament. O sigui, si estàs vacunat i no t'has entrat ni al clima, ni a què et posen, ni de per què serveix, ni res, això em sembla malament. Però la cosa és estar informat i saber i estar al corrent. I llavors... També és que siguin fonts una mica... Clar. No mireu el diari de la Patricia. Opinió crítica, doncs tu mires. I a gent que sàpiga, doncs te l'escoltes. I a la gent que no sàpiga, no te l'escoltes. Perquè de la mateixa manera que quan tu vas a un partit de futbol
i estàs sentint els comentaristes, dius, vale, aquesta gent sap del que està parlant, ok, m'estan explicant el partit, no li fas més cas a un friki fan que tens al costat que no a un comentarista, saps? El comentarista sap que t'estarà dient la veritat, t'estarà dient que aquests porten 3 partits perdent a casa, i el del teu costat diran, no, porten guanyant els partits a casa perquè sí. O sigui, que, tio, que s'ha de saber distingir qui té raó i qui no té raó, i qui té la potestat per tenir raó i qui no té la potestat per tenir raó. I això és el que no entenc, perquè quan tu veus un tio que al seu Instagram literalment són cotxes i criptomonedes, que et ve dient escolta'm, és que això no t'hauries de vacunar perquè ens estan posant microchips. Doncs, hòstia, planteja't si aquest xaval té algun tipus Parlant de microchips... És veritat. He fet aquí una boníssima, increïble. Parlant de microchips, a Suïssa s'han començat a ficar microchips per portar el passaport Covid, que de fet aquests microchips ja es fan servir en alguns superordinadors o de persones molt importants que volen guardar la informació. Sí, l'implantar un microchip en el qual té la contrasenya i només ell pot accedir-hi. Vale, ens proposen que aquesta nit un xupilol. O sigui, jugar al golf... Què collons? Va ben xupitos. No, em sembla estupendo. Hòstia, ho podríem fer, només per curiositat, saps? Jo no bec mai, però jugar al golf mentre va ben xupitos, acabaria... És de borratxo. Joder, sí, borratxo. És alcohòlic. Bueno, no, que això dels microchips a mi em sembla una fricada. O sigui, Sembla... és una fricada absoluta, dir en plan, ei, mira... completament innecessari, però... Sí. És que, però això ja ho Escolta, ho posaven com si fos la cosa més innovadora. Sí, però no, ja existia des de feia molt, Ja, però ara ja. ho han ficat que pots tindre el certificat Covid. A part, si t'oblies el mòbil o coses d'aquestes. A mi m'agradaria, en plan, que almenys els espectadors es plantegessin les coses abans com a tal, i és, bàsicament, el que ha dit el Vernon, que és això, que si vosaltres feu una cosa, plantegeu-vos si a vosaltres us va bé i reflexioneu vosaltres mateixos sobre això, i no us queixeu tant dels amics, i si us queixeu, o si voleu discutir amb altres persones sobre un cert tema, heu d'estar vosaltres informats com a tal. Al corrent i tal. Al corrent, i heu de saber sobre què esteu parlant exactament, perquè... I fer-li cas als que saben. I fer cas als que saben, Sí, perquè el bo de la ciència no és que sigui un dogma, és que tu pots a partir d'unes bases i anar tu ampliant el teu coneixement fins a arribar al punt on estan els grans científics. És que, de fet... I és el guai de la ciència. Si tu, com a negacionista, tens la voluntat de realment enfrontar-te a alguna persona d'aquestes que ara mateix ha estat dient quines haurien de ser les mesures, tu pots estudiar la carrera de medicina, de biologia, d'alguna merda d'aquestes, la que vulguis, arribar a ser científic investigador i amb les teves proves que tu mateix hagis desenvolupat de la carrera dir, no, és que jo crec que tot això que heu dit del Covid no és veritat, és que realment no s'haurien de prendre tantes mesures perquè el Covid no és tan mortal o perquè... També dic que ara... És que tu mateix pots anar allà i fer-ho. I també s'ha de diferenciar quan una mesura és ficada per al govern i quan és pel científic. Sí, també. Perquè ara això de portar les mascaretes pel carrer un altre cop obligatòria, vull dir, a Barcelona ho veig bé, que ho facin perquè a Barcelona hi ha molta gent, depèn dels carrers també, t'hi fots, però aquí a Cardedeu, a les 12 de la nit, anant tu sol, digue'm tu, que vagi a ser que et salti el Covid d'enmig d'un camp. Ja. No, però jo crec que els polis de Cardedeu fins i tot van ser potser ni saben. És això, o sigui, no és qüestió de seguir les normes completament, ni de no seguir-les, és qüestió d'entendre-les i seguir una lògica. Si jo vaig pel carrer sol, si vaig amb uns amics o tal, vale, sí, perquè no podem mantenir la distància i tal, si entro en algun lloc també, però és això. Dos ditets d'aquí. Igual que la lògica de que si has tingut un contagi bastant pròxim i estàs vacunat, pues et permeten sortir igualment al carrer. Pues sigues llest i entera't de com funciona la vacuna. Surt al carrer, però amb distància, si has de veure els teus avis... No la diguis. No la diguis, sí. Sí. Si fes-te una PCR o jo què sé, però... O sigui, la responsabilitat sobre un mateix cada cop està més atenuada, perquè al cap i a la fi, per exemple, tu tens un Instagram i penses una foto que t'arrepentiràs al cap d'unes hores. Ja no és responsabilitat teva si la foto té repercussió o no. Saps? I és com que és veritat. Molt bona, perds la responsabilitat i tu dius, bueno, doncs estic borratxo, li envio un àudio a l'ex i... No és veritat, això és veritat, Dic, no, doncs
com abans no hi havia àudio a l'X i tal, i li deies en persona, i fins que no la tornessis a veure no podies fer-li canviar l'opinió tal, o disculpar-te, doncs les coses importaven més, i ara és com la seva polla, i la responsabilitat és de que, hòstia, WhatsApp ha enviat el missatge, bueno, tu, el borro i ja està, ara. Sí que és veritat que ara... Clar, parlem molt de que tenim moltes més responsabilitats, però en els actes socials sí que som més irresponsables, cada vegada més. O sigui, em refereixo que als 18 anys hem d'escollir una universitat, no sé què, bla, bla, però... Sí, però és que és això, i com escolles la gent, com escull la gent la universitat? I jo m'incloc. Sí, perquè random. Bueno, això... I també dic que hi ha molta por d'equivocar-te, hòstia, vale, he entrat a la carrera que no em toca, ara m'he de menjar 4 anys. No, et canvies. Aquí som 2 persones que ho hem fet, vull dir... Bueno, en realitat som 3, perquè jo també ho he fet. Jo estic en procés. Bueno, però jo no vaig entrar perquè no sabia què volia fer. No, ja, però, bueno, que és això, que una altra persona hagués entrat i s'ho hagués menjat als 4 anys. I vull aprofitar per dir puta Generalitat. Vamos. Estem totalment d'acord, Perquè em van deixar un estiu de merda. Totalment, Joder, és que és la Generalitat. Home, 2.000 partides al LOL. Aquell any. Joder. Bueno, i aquest Melo sí. Bueno, és el mateix any. Bueno, res. Sí, bàsicament. Portem 1 hora i 20 de podcast. Si voleu, puc fer una biografia així ràpida que vaig sentir l'altre dia, que és espectacular. No sé a quin any és, però la persona aquesta segueix viva. Era com un aquestes històries sempre són la del russo, la del no sé què, la del tio que va salvar... Que sempre, si m'escolto un podcast que expliquen biografies, si n'hi ha alguna, les de... són espectaculars. Bueno, aquesta és d'un polític, bueno, ara és polític, però primer era el guarda de seguretat d'un militar de tal. Però ell havia sigut, quan va néixer, va ser o sigui, vivia en un poble de merda, enmig de la selva, que eren 4 persones, llavors el van pillar com per ser paracaigudista, i li van dir que era molt bo, no sé com miraven això que era molt bo, el tiraven per la finestra, mira, aquest ha caigut, aquest no. No s'ha matat, estupendo. No s'ha matat, vinga. Top 1. Clar, devien anar per la jungla, devien veure un tio que saltava d'una roca, hòstia, tu series un paracaigudista, compte, Pues va fer molt famós per això, després va passar a ser el cap de seguretat i el guarda de seguretat del militar número 1, que era com el jefazo, perquè havia fet un cop d'estat i era com el dictador. Però llavors el dictador... On estem parlant, això? Això és Sud-amèrica. Algun poble d'aquest país petit. Pues aquest, el dictador, un dia va decidir anar al poble del nen aquest i carregar-se tota la gent que hi havia. Llavors, pues, diguéssim que el xaval no estava gaire content i se'n va anar. Se'n va anar a Anglaterra, on s'havien anat molts refugiats i tal de la guerra, va formar una guerrilla i va tornar per enfrontar-se al dictador. El van fotre fora, es van instaurar en el poder, ell era com ministre de no sé què, va ser president, va dir que això que li era massa pal per ell. Però, o sigui, el tio que se'n va anar a exiliar a Anglaterra va guanyar, es va instaurar, va passar a ser president, però ha tingut la mandatòria més baixa, va durar 2 setmanes perquè deia que es cansava molt, que preferia estar en segundos, però és que tot això ho feia a la vegada que era jugador de futbol, perquè tenia molta pasta i llavors o sigui, ara durant un temps va ser president del govern, president del club de futbol i capità del club de futbol a la vegada. O sigui, però mentre feia la guerra estava jugant al futbol. No, quan va acabar la guerra i ja va entrar al poder, era això les 3 vegades. Imagina la situació en plan de que estàs en una guerra que pot venir qualsevol francotirador i disparar-te de cop. Sí. També et dic que com a jugador no era gaire estel·lar, però guanyaven, era no sé, d'aquests de segunda, però guanyaven bastantes coses. El que passa que no podia jugar als partits de fora perquè estava buscat per narcotràfico i coses d'aquestes, perquè també se m'ha oblidat comentar que era conegut com el Robin Hood d'allà, perquè pillava com els diners dels rics i els repartia pels pobres. Que quan el van pillar li van dir, oye, però d'on has tret els diners? I diu, no, d'una mina d'or. Ara s'ha sapigut que era per tràfic de marihuana i cocaïna i de tot, que era un altre tipus d'or, però que ho repartia entre la gent pobra, que això, mira, s'agradece. Bueno, pues la cosa és que
encara està viu i encara segueix sent ministre i jugador als seus 60 anys. Però fa un parell d'anys va ser sancionat durant 2 anys sense jugar a un partit, perquè enmig d'un partit va treure una pipa per amenaçar els de l'altre equip enmig del partit. Aquest tio té pinta de ser un personatge però de categoria, Sí. I després el primer partit que va tornar el van fer fora per trencar-li les cames a un, però en plan literal. Joder. Tu, pues, aquesta història em recorda bastant a 2 històries que he escoltat, entre cometes, recentment, que una és la Sito Miñanco, que és un narcotraficant de Galícia, que era conegut per tenir un equip de futbol que subvencionava els diners de la droga i que el cabron, bueno, doncs tenia com a tota la gent d'allà comprada i era el col·lega de tots els del poble, però el poble no era un poble de xaboles ni res, no, era un poble normal, de gent normal i tal. I anaven a veure els partits d'aquest equip i, clar, sempre guanyava el seu equip, òbviament, però era com doncs aquesta part futbolística que té aquest xaval, i després l'altra part és que fa poc ha sortit una notícia d'una dona de, crec que és Vilassar de Mar o no sé on, que és la presidenta, entrenadora i jugadora de futbol d'un equip de bàsquet. Llavors és com la fusió dels dos i a sobre enderrocador de dictadors. Sí, bueno, i a sobre ha superat el Covid. Ha superat el Covid i les 2 metgesses que el van atendre li va comprar a cada una un Lamborghini. Hòstia puta, però todo és un fantasma. Hòstia puta. Sí. Bueno, i també el que deia abans del Pablo Escobar, també vaig sentir la biografia de Pablo Escobar té tela, Sí, bueno, sí. Té tela i cocaïna. Bastanta. No, però es veu que era un tio molt raro, que era... Però amb els diners. Ah, sí? Diuen. No sabia. Diuen que està... Bueno, és una història que no sé si és veritat o falsa, ¿vale? Però estava en un bosc, estava sent buscat i s'estava escapant amb la seva filla. A veure, ara segurament els que han vist la sèrie de Narcos potser em confunen, saps? Perquè no sé si és veritat o no me'n recordo del tot la història, però era algo semblant. Hem guanyat 3 seguidors avui amb la broma, Sí. Què ha passat? Ens ha seguit algú? Sí. I em sembla que està en un bosc, estava sent buscat i s'estava morint de fred i tenia tot un fajó de diners i els va gravar. Però en aquell... No, però és que... No sé en quina situació. Va començar ja a fer trepitxeos des de ben petit, robava exàmens de professors i els venia als seus companys per saber les respostes de l'examen. Després va començar a fer trepitxeos més amb marihuana i després va acabar la cocaïna, però també estava a la política i era això que mencionava abans, que va vindre a Espanya com a representant del seu país. El van voler ficar a la presó i els del govern li van dir oye, que t'hem de ficar a la presó, i va dir vale, però em construeixo jo la presó. I es va fer una casa de 2 plantes amb piscina, camp de golf, i es va tancar allà. Sí, però va haver-hi bastanta polèmica de oye, però no es va tancar la presó això a Espanya? No, allà. Hombre, això a Espanya no... Bueno, podria passar perfectament, però no. I es va escapar. Dada curiosa... Quan el van voler ficar a la CIA, es va escapar de la presó. Perquè era seva. Passen aquestes coses, Tenia les claus. No, que dada curiosa de Pablo Escobar, i això podem acabar aquí, i és que deien que era un gran amant dels animals exòtics i tal, i que tenia molts. Li va regalar al seu fill un hipopòtam. I a part d'això, es veu que es transvestia molt. O sigui, que es vestia molt de dona, sovint, ja sigui per anar camuflat pels llocs o el que sigui, o perquè li venia a gust, però era això. Però també era un senyor que tenia els sous molt grans, Sí. Vull dir, quan estava buscat per la CIA va anar amb el seu fill a la Casa Blanca i et va fer un selfie. És veritat, sí. Buah, és que d'aquest tema... Però com pot ser que us heu fixat que molts narcotraficants, tu els veus i no semblen... O sigui, poden semblar narcotraficants, vulguis o no? Els més narcotraficants són els que menys ho semblen, no? Els que menys ho semblen i que no consumeixen. Que sembla que no consumeixen. Perquè el físic de Pablo Escobar era... És que probablement no consumís. No. Perquè... No, perquè és normalment els narcotraficants no consumeixen la seva pròpia droga. Mira el Mark Zuckerberg, no utilitza les redes socials. No? No. Hi ha una foto del Mark Zuckerberg amb el seu ordinador amb Facebook obert i amb la càmera tapada. Sí. Hòstia. Això va fer molta polèmica, perquè clar, no confies en les teves pròpies redes socials. No, és perquè Yahoo estava allà. Clar. Però també així ja per acabar, quan li van dir que l'anaven a ficar a presó, n'hi ha unes declaracions i he escoltat a l'àudio que literalment li diu, a ver, ministro, ya veremos qué pasa. I 2 dies més tard el van trobar mort. Hòstia. Bueno. Se finí. Coses de Popeye, puto Popeye. Sí.
Bueno, també està mort aquest, però... Sí, No, el Popeye? Sí, sí. sí, sí. No és el que va anar al Wild Project? Sí, sí, sí. Està mort ja. Com a mort? Va tenir un tumor. Però això fa poc, no? Ja? O sigui, ha mort fa poc. Fa un any o dos. Sí, fa un any i Ah. dos. Sí. Bueno, va, esperem que hagueu disfrutat aquest especial Nadal. Molt poc nadalenc, la veritat, perquè el tema nadalenc no hem pogut fer-lo perquè en puto Guillem Vega està menjant torrons, també et diré que... Bueno. No, però per any nou potser tornem amb aquell tema o el que sigui i ja està. I farem un altre podcast espectacular, crec que el dia 2, no, bueno, no sé quin dia és, però després, l'any que ve. El següent podcast ja és l'any que ve i ja està. Esperem que us hagi agradat molt. Podeu mirar els altres podcasts a YouTube i penjarem aquest tan abans com puguem i ja estaria. I recordeu que NFT és igual a No Female Touch. Espectacular, la veritat. Espectacular data. Vinga. Bueno, Vagi bé. bueno, aquest és l'últim de l'any, no? O sigui, Clar, per veiem això. l'any que ve. Ens veiem l'any que ve. Bon Nadal. Bueno, Bon Nadal amb vosaltres, clar.